Jo soc Toni Garcí Martín, el creador de la marca Xocolates Toni Garcí. La il·lusió que tenim els productors de treballar en algo en el qual creem que aporta a la societat, aporta a la natura i ens aporta a nosaltres. El concepte d'economia sostenible, obtindre els fruits de la terra, treure el fruit de la terra i valoritzar el fruit de la terra i no viure de recursos externs. El torró que jo faig va en ingredients naturals. L'ametla és integral amb pell, perquè en la pell hi ha moltes vitamines i molts nutrients, fibra, pot ser inclús propietats anticancerígenes, utilitza sucre integral de canya. Jo li compro la mel directament a Iñaki, que és un apicultor de Muro. Productes naturals, que no han patit processos de transformació industrials que els desnaturalitzen. La rallaura de llima de les meues llimeres, intentant d'aprofitar al màxim l'oli essencial. En l'oli essencial de la llima estan concentrades totes les propietats medicinals. Les organitzacions de consum responsable, com puga ser Som Alimentació, són condicions sine qua non. Sense ells, Xocolates Toni Garcí no existiria.